Què pensar de l'ús del català a Perpinyà i a Catalunya Nord? Realitat? Somni? Element de decoració o de folklore? Elements de resposta amb les activitats d'una associació promotora, Arrels. Els objectius principals, tant per una activitat com per l'altra, són evidentment els de la promoció de l'ús de la llengua, de l'ús social, sobretot, a través de la ràdio, ja que a través de la ràdio s'ha pogut donar veu a molta gent del país, a ciutadans normals, però també a polítics, a activistes culturals, a economistes, etc., que molts d'ells no sabien ni tan sols que parlaven català i que a través de les zones han pogut retrobar-se i a la vegada donar podríem dir-ne, una qualitat, un reconeixement en l'ús de la llengua. I pel que fa a l'escola, evidentment, la qüestió de que a la mainada no només juguessin en català, sinó que es pogués fer palès que el fet d'aprendre a llegir i escriure en català en un context absolutament francès no només era enriquidor, sinó que donaven a la mainada uns a tots per l'endemà amb una perspectiva de poder tenir una obertura d'esperit i unes capacitats de desenvolupar-se perfectament. Aquí tenim Ràdio Arrels, la veu de Catalunya Nord. Bon dia, esteu a l'escolta de Ràdio Arrels, la ràdio en català de Catalunya Nord. Bon dia a tots, esteu escoltant Ràdio Arrels. D'ençà l'any 1981, aquesta ràdio associativa emet abarcant tot el territori nord-català sense recursos publicitaris. Amb 4 freqüències, Ràdio Arrels abarca el conjunt del territori, 400.000 habitants, però també amb internet s'adreça a la diàspora catalana arreu del món. Ben segur, Arrels, com el seu nom ho indica, és fer el lligam entre aquest passat, el present i també ser un element dinamitzador de la societat per al futur. Paris Metropolis, ja fa temps que t'he deixat. Això que sí que és clar. Ràdio Arrels és una empresa que funciona com una empresa periodística normal. Consisteix en 6 persones que hi treballen, que són permanents, que són professionals del periodisme. N'hi ha de vells, com has dit, i n'hi ha de joves. La majoria són joves que s'interessen pel país i s'interessen pel periodisme. Una motivació especial i positiva, diria, perquè per mi no he imaginat mai fer periodisme amb una altra llengua que el català, doncs si em volia quedar al país a Catalunya Nord era Ràdio Arrels o si no, no n'hi havia. No descarto encara marxar cap al sud, però de moment estic molt bé al nord i és Ràdio Arrels que correspon als meus criteris, això és evident. La cançó Baserba, dels Ministrils del Rosselló. Em dic Elisabet Porqueres i faig cada matí de 9 a 12 el Repetell del Sol aquí a Ràdio Arrels, un programa en directe. El Repetell del Sol, de 9 a 12 a Ràdio Arrels. Sí, bon dia, em dic Elsa i jo em cuido més aviat dels reportatges sobre el terreny, de les entrevistes, també faig les informacions. Em dic Rafael Renier i participi en l'emissió dels matins amb l'Elisabet, en el joc, també col·labori amb la Laura a la tarda i faci els informatius del migdia i també de la tarda. Em dic Albert Noguer, soc encarregat d'informatius a Ràdio Arrels, també responsable del manteniment tècnic i del desplegament de les noves tecnologies a Ràdio Arrels. Home, nosaltres som una ràdio que parlem d'aquest país i per això necessitem estar en contacte molt estret amb la gent que fa l'actualitat en aquest país. Estem parlant d'actualitat a tots nivells, no? L'actualitat social, la política, l'esportiva, la cultural. La gent ens coneixen i ens esperen que siguem presents. Per un animador, agitador cultural, promotor de la cultura a Perpinyà, té un interès especial ser entrevistat o passar a Ràdio Arrels? Sí, me penso que és molt important de passar a Ràdio Arrels perquè és la sola ràdio on se parla ben bé el català i que té una repercussió molt important. Bon dia, sou a l'antena de Ràdio Arrels al 95 de la FM a la Plana del Rosselló. Jo escolto Ràdio Arrels cada dia per la seva localitat. Penso que és una ràdio per tothom. És una manera per nosaltres de quedar informats del que se passa dins del departament. Ràdio Arrels és una ràdio que em permet ser al corrent una mica de la informació local. Moltes coses que tracta del país, és això que per mi és essencial. El que m'agrada sobretot és escoltar la presentació justament de llibres que poden sortir,
de persones que es cuiden d'aquí, de la catalanitat, que parlen de problemes a vegades també, que existeixen aquí en el país. I doncs descobrir grups musicals locals que no se senten realment a cap altre lloc i de qualitat. Podem escoltar ràdio per aprendre català i tant. Primer m'aporta el català, la veu del català, perquè hi ha pas altres ràdios aquí en català. L'escolto perquè hi ha referències culturals pel departament, també es practica la nostra llengua catalana. La rondalla mexicana. A Perpinyà el català és també una realitat al carrer. Ho comprovarem en aquest mercat popular de la plaça Cassanyes. Aquí és Cala Monica, un magatzem de verdures i de fruites. Des de quan sou instal·lats a la plaça Cassanyes? 26 anys. 26 anys, 26 anys. Sí que aquest barri el coneixeu bé. Ah, sí, molt bé. Què té de particular aquesta plaça? Ah, és molt animada. I pel que fa a la llengua, hi ha molta gent que es dirigeix en català aquí? Sí, bastant. Sí. Ara sí. Ve molta gent d'Espanya, oui. I d'aquí mateix, no? De la plaça Cassanyes i del barri de Sant Jaume. Sant Jaume parla català, tothom parla català. No únicament la gent nascuda a Catalunya o a Perpinyà parla català, és el seu cas? Sí, és el meu cas. Jo he nascut quasi al nord de França i, clar, com estic amb una catalana, he estudiat el català a l'Universitat de Perpinyà. Per relacionar-se aquí també serveix? Sí, hi ha molta gent aquí que parla català, sobretot aquí a la plaça Cassanyes, hi ha molts gitanos que parlen rossillonès, però ens entenem bé amb això. I la gent gran també, d'aquí de Perpinyà o dels pobles al costat de Perpinyà, parla català. Es pot dir que aquí a la plaça Cassanyes els gitanos sou els amos, perquè és el vostre barri, no? Aquí és la nostra casa, aquí és nostre, Sant Jaume és nostre, sobretot a la plaça Cassanyes i del Puig. Sabeu que la vostra llengua és el català, mentre vosaltres dieu que parleu gitano. No, nosaltres parlem català, parlem pas gitano, el nostre català tothom el comprem que parlem català. I som molt sols encara que guardem la llengua catalana aquí, nosaltres som molt contents de parlar el català. L'altra vegada vaig parlar amb el de l'oncle, de la Casa Peral, i el pare també, ens deia sempre sou els amos, sempre guardeu la llengua catalana. Jo siguent catalana, de Figueres, i llavors m'agrada molt sentir el català i parlo català. I la meva nena va a l'escola, la meva petita, va a l'escola Arrels, la meva neta. A 2 passos d'aquest mercat popular de la plaça Cassanyes trobem l'escola catalana Arrels, que anirem a visitar.